La intensitat de les pluges dels darrers dies ha generat greus conseqüències en el camp de Mallorca. Ho han comprovat els cultius de Manacor, que han perdut part de les collites de meló i de tomàtiga. Un fet que ja s'ha començat a notar en els preus. Alguns pagesos calculen que hi ha productes que han augmentat entre un 70 i un 80%. Els conreus de la zona de Manacor s'han vist molt afectats per les pluges. Si bé els productors sempre preveuen pèrdues pel mal temps, el fet que hi hagi caigut més de 270 litres d'aigua en molt poc temps els ha afectat de ple. Si les pluges continuen, podrien provocar que certs productes desapareguin dels mercats, a més de l'increment dels preus que ja s'han produït. Segons quin producte ha pujat un 70 o un 80% més. D'així com se sol, se podien vendre normalment. I per què? Pues, perquè hi ha hagut bastant de problemes de cuita, ja hi ha hagut molt de problemes, i ara en les pluges. L'espreva vermell també és una planta que no li pot donar massa aigua i hi ha molt de temps que han quedat anellats. Així, en aquests moments, els cultius que han tingut més pèrdues són els de tomàtiques i de melons. En la tomàtica teníem un pot de tomàtica tardana i quasi tota s'ha cruïda. S'enfilada no, la que està entutorada, però un pot de meló tardà i no pot sembrar el que s'havia de sembrar durant aquestes 3 setmanes. A més, la sembra d'aquesta època de l'any haurà d'esperar uns dies més. Ara mateix hi ha camps que, malgrat que no plegui més, no es podran conrear fins d'aquí 15 dies.